Què vol dir ser municipi feminista? Doncs vol dir lluitar per la plena igualtat de la dona en tots els àmbits de la seva vida. I a dia d'avui encara hi ha molta feina per fer, sent els feminicidis i la violència masclista la màxima demostració de la desigualtat. Per tant, qualsevol iniciativa que ens impulsi a treballar més i millor per assolir la igualtat, doncs l'hem de valorar. I per aquest motiu l'Ajuntament de Sant Just vam decidir lluitar per disposar del distintiu d'igualtat de gènere SG City 50-50, una certificació que considerem que és molt completa i que ens marca un pla de compromisos calendaritzat i estructurat per àmbits que són molt específics. Assolir el distintiu ha estat el primer repte, però ara ve el més difícil, i és avançar en l'assoliment de tots els compromisos de manera transversal i constant, sense fer cap pas enrere. Quan veus que una empresa té un certificat ISO, saps que els seus productes o serveis són de qualitat. Quan veus que Messi salta al camp, saps que veuràs futbol de veritat. A partir d'ara, quan vegis que el teu ajuntament té el distintiu SG City 50-50, sabràs que en el teu municipi es lluita de forma efectiva per la igualtat de gènere. L'any 2014 vam aprovar un protocol d'emergències socials amb visió de gènere i un protocol per actuacions en situacions de maltractament a les dones. Commemorem totes les diades reivindicatives des de fa anys. Des de fa 2 anys establim un punt lila en els actes i festes més concorregudes. Hem format el personal voluntari de festes en prevenció de maltractaments. Hem estat el primer municipi de la comarca en adherir-nos al Pla d'Igualtat comarcal. Tenim molt camí per recórrer. Juntes som més fortes i juntes ho aconseguirem. Igualtat és justícia. Som-hi! Hola a totes i tots, soc Leonor Bosch, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Banyalbufar. Estic molt orgullosa de poder dur endavant aquesta iniciativa de distintiu d'igualtat pel nostre municipi, ja que crec que és una tasca molt necessària. Personalment no tenia constància d'aquest projecte, sí que coneixia diferents activitats, accions, diferents associacions que duen a terme projectes per lluitar contra aquesta desigualtat de gènere. Baix el meu punt de vista, és un projecte fantàstic perquè d'aquesta manera se promou la implementació des d'una perspectiva de gènere i així acabar d'aquesta manera en les desigualtats. Banyalbufar és un municipi molt petit, però molt implicat i conscienciat amb aquest tema. I en tot això, des de la regidoria ens comprometem a culminar aquesta tasca i a més així assumir compromisos que permetran en el consistori poder avançar en el foment de la igualtat i lluita contra aquesta violència de gènere. Lluitem tots plegats i plegades per a poder aconseguir-ho. Considero que la iniciativa For Gender Seal és molt interessant precisament per donar a conèixer i certificar la qualitat de les polítiques públiques que especialment s'estan impulsant des dels ajuntaments per combatre la desigualtat que afecta a les dones. L'Agenda 2030 marca en el seu objectiu 5è la igualtat de gènere i crec que s'estan fent esforços molt importants, especialment també per part de l'administració local, des de diferents perspectives, tant combatre les violències masclistes com atendre els problemes que afecten especialment a les dones, com és la manca d'ocupació, contractes precaris, situacions complexes relacionades amb les dificultats per accedir a la feina i tot el que té a veure amb les desigualtats tradicionals. Davant d'aquesta situació, crec que premiar els ajuntaments que treballin per la igualtat amb aquest segell de qualitat serà un pas definitiu per promoure a nivell local la igualtat de gènere i al mateix temps que sigui una política pública valorada en el conjunt de les administracions. Bon dia, som la Margalida Puigcerver, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament d'Algaida. Aquí estem a punt d'obtenir el distintiu per la igualtat de gènere SG City 50-50 i n'estem molt contents perquè estem també a punt de celebrar aquest 8 de març. I des del municipi d'Algaida volem refermar el nostre compromís per avançar en polítiques feministes i per això s'acaba de constituir la Comissió d'Igualtat com un nou espai de participació obert a tothom per promoure i impulsar la presa de decisions i actuacions municipals que incloguin la perspectiva de gènere, posar en comú les idees i dificultats sorgides al respecte i la revisió de les diferents accions per aconseguir un entorn més igualitari i inclusiu al nostre municipi. Des de la Comissió d'Igualtat d'Algaida volem treballar per impulsar i implementar plans i estratègies d'igualtat,
potenciar la participació de les dones a tots els àmbits, esportius, culturals, econòmics, construir un poble coeducatiu i per a les persones, fomentar la igualtat entre els més joves i protegir-los dels abusadors, impulsar la corresponsabilitat en les tasques de cura i fer xarxa amb altres pobles de la mancomunitat per construir un pobles lliures de violències masclistes. Tenim molta tasca per endavant i per això hem de caminar de la mà tots junts per seguir avançant cap a la plena igualtat i que facem passes per vèncer les discriminacions que pateixen dones i nines només pel fet de ser dones. A Algaida som poble i som feministes. Calella té com a compromís seguir impulsant polítiques públiques que avancin cap a una societat igualitària, polítiques transversals que permetin a les dones lluitar per aconseguir un món millor. Cal també, evidentment, incloure els homes en aquesta lluita per tal de fer-la efectiva i fer efectiva la igualtat conjuntament. Encara ens queda molta feina per fer, però el distintiu ens reconeix com a municipi que lluita per aconseguir la igualtat entre homes i dones i a la vegada ens encoratja a seguir treballant per a millorar la societat. Per tant, aquest distintiu és una garantia de qualitat i demostra que la nostra ciutat està compromesa amb els objectius de desenvolupament sostenible de l'Agenda 2030, concretament el 5è tractat sobre la igualtat de gènere. Seguirem aportant el nostre granet de sorra per a poder desenvolupar aquest objectiu. Som Naina Mangual Marí, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Marratxí. Marratxí és un dels primers ajuntaments de les Illes Balears guardonat amb el distintiu SG City 50-50. El segell SG City 50-50 és sinònim de ser compromesos en combatre les desigualtats i d'aconseguir un municipi més igualitari, més segur i més cohesionat. És garantia de qualitat. És un mecanisme rigorós d'avaluació. El segell SG City 50-50 ens ajuda a marcar uns objectius a assolir segons una temporalització a 2 anys. Aquest pla estratègic es converteix en una planificació pensada i madurada que ens ajuda a assegurar la consecució dels objectius basats en normes nacionals i internacionals de drets de dones i igualtat de gènere. Hola, des de l'Ajuntament de Torrelles de Llobregat hem iniciat el procés per la certificació del distintiu per la igualtat de gènere, la norma SG City 50-50. De fet, és una de les accions previstes en el nostre pla d'actuació municipal pels propers 4 anys, que visualitza i posa de manifest la nostra voluntat política i lideratge en pro de la igualtat de gènere. Aquest procés que hem iniciat és un molt bon full de ruta per treballar cap a l'assoliment de la igualtat, que posa l'accent, després del diagnòstic inicial, en aquells aspectes en què el municipi ha de millorar i també els que ja hem assolit. Des de l'equip de govern i en concret des de la Regidoria d'Igualtat pretenem desplegar les accions de millora necessàries, fent camí en un procés constant i progressiu cap a la igualtat. Així doncs, tenim un llarg camí per recórrer. Per finalitzar, i dins del marc del Dia Internacional de la Dona, acabaré amb una frase de Simone de Beauvoir que deia: «No oblideu mai que bastarà una crisi política, econòmica o religiosa perquè els drets de les dones tornin a ser qüestionats. Aquests drets mai no es donen per adquirits. Heu de romandre vigilants tota la vostra vida». Aquest 8 de març volem posar en valor que l'Ajuntament de Sant Boi hagi rebut el distintiu d'Igualtat en reconeixement a totes les polítiques públiques que desenvolupem de forma global, transversal i amb perspectiva de gènere. Bones tardes, soc na Júlia González, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Llubí. En aquesta legislatura, l'equip de govern ens hem compromès a realitzar els plans d'igualtat, tant a nivell intern en el nostre Ajuntament com a nivell extern al nostre municipi. També ens hem compromès a aconseguir el segell en matèria d'igualtat de gènere. En aquests moments estem desenvolupant el reglament per a la creació de la Comissió d'Igualtat, que serà l'encarregada d'elaborar els plans d'igualtat i aplicar-los i desenvolupar-los en el nostre municipi. Aquesta tasca encara no estava realitzada i, per tant, tenim l'objectiu de, durant aquest any, poder aconseguir el segell i poder anar aplicant totes les mesures que se contemplen en el plan d'igualtat. Bé, bon dia, soc Ana Maria Mesquida, la regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de Felanitx,
En relació amb el distintiu que ens ha atorgat l'associació For Gender, estem molt satisfets i ens encoratja a seguir treballant per posar en marxa diferents iniciatives. En aquests moments, pel que fa en el distintiu, estem diseccionant els compromisos per poder planificar l'assoliment dels objectius en relació a la redacció del Pla d'Igualtat Comunitari, també l'implicació d'altres regidories i, finalment, pel que és el reglament de la Comissió d'Igualtat, que en aquests darrers mesos ha agafat bastant de pes dins el que és la gestió en matèria d'igualtat en el municipi.